A veure, nosaltres vam implantar l'Angloc ja fa uns quants semestres als Estudis d'Arts i Humanitats, justament al Departament de Filologia Catalana. Perquè, esclar, és una eina que ens permet valorar la dicció oral i la qualitat oral dels nostres estudiants, sent una carrera de llengua i de literatura, sobretot. Per tant, nosaltres creiem que aquesta eina ens proporcionava una plataforma per fer aquesta avaluació. En altres assignatures de la carrera, la que portava jo justament era el TFC, el treball final de carrera, perquè consideràvem que dintre de les competències que els estudiants havien d'assumir i d'assolir al final de la carrera era no només produir un treball d'unes 40 pàgines amb una consistència, amb una recerca al darrere, sinó també presentar-lo, formar part de les competències que havien d'assolir. I com funciona? Bàsicament, els estudiants fan una presentació de PowerPoint que ens lliuren a la qüestió de lliuraments i paral·lelament després fan la presentació a l'Angloc. És una presentació bastant llarga, si compares amb el que tinc entès dels usos en altres assignatures, perquè nosaltres els demanem que facin una presentació de 15 minuts, com a molt. Per tant, és llarga, per un àudio crec que és llarga, però vam provar si ens funcionava i en general estem molt contents. Perquè, bàsicament, el que fèiem era compaginar el PowerPoint que ens enviaven a la bústia, els docents avaluadors ens miràvem, ens escoltàvem l'àudio, el vídeo no el fèiem servir l'àudio. Paral·lelament i demanàvem als estudiants que ens donessin indicacions en la pròpia presentació de a la següent diapositiva trobem i nosaltres anàvem passar la diapositiva. Per tant, evidentment que l'Angloc només ens proporciona la part de veu, que per nosaltres és molt important. Com deia, no podrien acabar una carrera de filologia catalana, de llengua i literatura catalana, sense fer tenir una avaluació de la qualitat oral d'aquesta llengua. Per tant, a nivell d'avaluació ens ha solucionat bàsicament els nostres objectius avaluadors. Com et deia, a nivell de metodologia, el TFC bàsicament consta en això, en el treball que hem de presentar i després nosaltres el que els fèiem era fer proves amb anterioritat, com que l'Angloc permet penjar diferents presentacions, els dèiem que durant aquella setmana, tenien 2 setmanes per fer-ho, doncs durant la primera setmana que practiquessin, que parlessin, fessin la seva presentació primer sense gravar i després gravant, que ho fessin gravant i que anessin fent proves i que els agradés més, ens diguessin quin era i nosaltres l'avaluaríem. Per tant, l'Angloc permet tota aquesta flexibilitat, permet que els estudiants facin proves, que els estudiants pengin les seves presentacions orals i que després l'estudiant mateix decideixi quina d'ella vol ser avaluat. Els estudiants, això rebien l'avaluació tant del tutor especialitzat com del consultor i a més teníem un avaluador extern. I l'avaluador extern donava l'accés a l'aula per aquell final de semestre i també entrava a l'aula i avaluava la part oral dins de l'aula mateix. A mi el que m'agrada més de l'Angloc és la seva senzillesa. O sigui, veus el botó de rec i no tens més dubtes sobre com funciona. Realment és una eina senzilla, fàcil de fer servir, en general dona pocs problemes, a part dels que hem esmentat i que llavors ja hem vist que donant uns consells al principi es solucionava, i una eina que ajuda a complir amb els objectius metodològics i d'avaluació, com a mínim, d'aquesta assignatura.